Moltes gràcies, senyor president. El tema de la igualtat entre homes i dones és un tema que ens preocupa molt en tots els àmbits de la vida i també amb els mitjans de comunicació i especialment en els mitjans de comunicació públics. A Catalunya hi ha coses que encara no s'estan fent del tot bé. Per exemple, del programa Fora de Sèrie, que jo ja vaig fer una pregunta i el senyor Peral em va dir no, però encara no ha acabat, esperi que ja veurà com després s'equilibra el nombre d'homes i dones. I a més ell va dir que la responsabilitat d'ells era només la dels entrevistadors perquè després els entrevistats els triaven els mateixos entrevistadors. Doncs bé, la responsabilitat del mitjà públic de triar entrevistadors ens diu que van triar 7 homes i 3 dones. No sé com quedarà la segona part, però de moment tenim més del doble d'homes que de dones. En total, al programa Entrevistats i Entrevistades i Entrevistadors i Entrevistadores tenim 12 homes més 3, que després explicaré d'on surten aquests 3, i 7 dones. És a dir, estem un altre cop gairebé al doble d'homes que de dones. Però és que a més, he dit que eren 12 més 3 perquè casualment a les entrevistes de 2 dones, que són l'Anna Gabriel i la Marcela Topor, apareixen homes també entrevistats, com si les dones no tinguessin prou coses interessants a explicar. Quan van fer el programa de l'Anna Gabriel van entrevistar també el David Fernández i quan van fer l'entrevista a la Marcela Topor van entrevistar també el Matthew Trilla, un director de teatre. Més coses que no estan funcionant bé. Hi ha crítiques pels clixés masclistes i pel llenguatge estereotipat de Merlí. Tenim també pel·lícules coproduïdes per TV3 com L'endemà amb una banalització de la violència masclista i de la prostitució. I tot i que això, que evidentment no és responsabilitat de la corporació, però sí que va ser molt esfereïdor aquest diumenge quan vam veure el Jo Pregunto, les declaracions del senyor Puigdemont quan li van preguntar per la violència patida per 2 dones que defensaven la selecció espanyola, va considerar que allò era una anècdota i va dir, cito textualment, violència de veritat és quan maten 2 guàrdies. Bé, tanco la cita, violència de veritat és tota la violència, sigui física o sigui psicològica. No podem admetre que el president de la Generalitat digui que és una anècdota que s'apallissi a 2 dones i que això no és violència de veritat. És a dir, ens falta molt camí per recórrer encara per arribar a una igualtat total entre homes i dones. També hi ha coses que s'estan fent bé, per exemple, la paritat de les tertúlies, i aquí hem d'agrair molt especialment el treball d'On són les dones, que aquest estiu es van començar a mobilitzar en veure una tertúlia darrere de l'altra sense dones, i gràcies a la seva mobilització hem tingut un mes de desembre on a la televisió pública als matins hi havia un 42% de dones, al 324 un 48% i el divendres un 41%. I a la ràdio pública, als matins de Catalunya Ràdio 39%, a Catalunya Vespre un 40% i encara ha de millorar molt Catalunya Migdia amb un 33% de dones. Però en tot cas, com quan les coses es fan bé s'ha de felicitar, reconeixem l'esforç que estan fent els mitjans públics per la paritat a les tertúlies, tot i que hem de continuar millorant amb els continguts per tenir una igualtat efectiva entre homes i dones. Moltes gràcies.